T'he sentit com reies des d'ací i entres com un sol cegant el cel. No sé qui t'ha escrit o què t'han dit, però gràcies per això. Avui t'he recordat a un altre lloc on nosaltres érem tu i jo, en un pis de la teua ciutat que ara no podríem pagar. Passen els dies de cada dia i ens hem descuidat un altre cop, que les urgències avancen a coses que importen sense intermitents. Què et sembla si endrecem 4 coses i aquesta nit se n'anem de sopar? Ens posarem tan nerviosos com sempre, jo tartamudejaré. Com un sol cegant el cel, en la cuina on sempre en tropecem. Ens mirem i ràpid resolem que fa temps que no ens toquem. Passen els dies de cada dia i ens hem descuidat un altre cop, que les urgències avancen a coses que importen sense intermitents. Em sembla que si endrecem 4 coses aquesta nit no arribem a sopar. I és que quan tens tanta gana com ganes, tot el que importa és urgent. T'he recordat a un altre lloc on nosaltres érem tu i jo, en un pis de la teua ciutat que ara no podríem pagar.